La Fundació Josep Pla és el centre de referència per conèixer la figura i l'obra de l'escriptor Josep Pla, 1897-1981. La seu de l'entitat s'ubica a la casa natal de Josep Pla i a la casa veïna, als números 49 i 51 del carrer Nou de Palafrugell. La casa té planta baixa i 2 pisos. A la banda sud, totes dues cases disposaven d'un pou compartit, que encara es conserva, i un pati amb vistes a les antigues hortes de Junama. Aquests elements van ser immortalitzats per Josep Pla al seu llibre El quadern gris. La família de l'escriptor va viure de lloguer en aquesta casa fins al 1904, moment en el qual es va traslladar a la casa que s'havia construït al carrer del Sol, actual carrer Torres i Junama. Nascuda el 1973, la Fundació Josep Pla acull la biblioteca particular de l'autor i es dedica a l'estudi i la divulgació del llegat de l'escriptor a través d'iniciatives i activitats culturals per a tot tipus de públic.